No, estic molt tranquil, pot passar de tot, són 90 minuts, guanyi el que guanyi, i bueno, l'important era arribar a la final, fer una campanya redona, pujar a primera catalana amb el centenari, i home, si podem treure aquest partit, doncs millor que millor. Sí, evidentment, vull dir, allí a Begues, o sigui, la primera part va ser nostra, la segona, sigui per motiu que sigui, van baixar una mica la guàrdia, es van confiar, i bueno, i són coses del futbol, vull dir, no es pot dir res, vull dir, aquella gent van apretar més i bueno, ens van complicar el pas a la final. Sí, hi ha hagut motivació per disputar-la, jugar-la i tot, i contents d'haver arribat a la final i que passi el que passi. No s'ha jugat cap vegada una final aquí a les Borges, vull dir, una final de la Copa Catalunya. 36 graus, sort que aquí dalt toca l'aire, però bueno, 36 graus se noten. Sí, ens hem mobilitzat, hem penjat cartells per tota la població, per la comarca també s'ha anunciat, i esperem que la gent respongui encara que hi hagi l'Alaves Barça. Home, el tema és, el trasllat sempre, el desplaçament sempre és un què, no? Però bueno, jo crec que la il·lusió és estar aquí, no? És jugar a la final i disfrutar-la i jugar-la. Bueno, s'ha fet, es compta que és complicat, estem a finals d'agost, la gent està tornant encara de vacacions, però bueno, la veritat és que hem intentat bellugar el màxim possible, ja que teníem que vindre a jugar per intentar posar totes les facilitats perquè la gent es vingués a apoyar l'equip. Bueno, si et digués que no seria una mentida. Jo crec que els nanos el que tenen és molta il·lusió de jugar. Nosaltres hem començat la pretemporada com hem començat cada any, portem molts pocs partits de pretemporada, però aquests partits jo crec que el que et belluga les cames és una altra cosa, no? És la il·lusió i el poder disfrutar d'això. Vam començar el dia 16, portem una setmana i el que portem, i la veritat és que bé, bueno. Però jo crec que torno a dir el mateix, que això no té... Jo crec que és el fruit d'una temporada de la que venim de l'any passat, i crec que anem a veure el que bellugarà ara, jo crec que és les il·lusions, jo crec que aquest partit fora de que el guanyi o no el guanyi, que ojalà siguem nosaltres, jo crec que és la il·lusió que ens belluga tant. Bueno, jo crec que les categories estan perquè marquin també qualitat de futbol, però aquests partits de final jo crec que marquen unes altres coses i esperem que sigui així. El format és correcte, possiblement el tema de les dates és complicat, per equips que som equips d'unes categories a vegades més baixes, a vegades portar una dinàmica d'aquestes, o portar bé aquestes competicions quan estan enmig de l'agost, que són molts dels nostres jugadors estan de vacances, és complicat, però sí, però el format no em desagrada.
guanyar una copa ja significa una eufòria molt gran, però guanyar-la d'aquesta manera a l'últim minut és una cosa increïble. L'any passat ja vam viure moments a l'últim minut que vam disfrutar molt amb la gent del camp, amb els jugadors, amb els místers i tal. I no res, ara disfrutar-ho i això és històric per a aquest club, evidentment. Doncs sí, perquè la primera expulsió ben bé a finals de la primera meitat ens ha condicionat de forma molt important, però bueno, jo crec que aquest equip ha demostrat que sabem competir davant adversitats i no res, s'ha demostrat una vegada més que som un gran equip. Sí, al vestuari a la mitja part hem dit o sortim a tindre la pilota i a ser els dominadors del partit o patirem durant tota la segona part. I així ha estat, hem agafat la pilota els primers 10-15 minuts i ens han fet els amos d'aquesta i han pogut moure una mica la pilota i ells no se sentien còmodes, evidentment. Però clar, ells no necessiten la pilota, també s'han sentit còmodes i quan ens han expulsat el Roger llavors ja s'ha complicat del tot. No, perquè sí que competim amb grans equips i amb partits igualats, de molta pressió i tal, però bueno, un camp ple amb tanta eufòria, amb afició, amb la pressió de jugar amb dos menys. Era un partit molt complicat de jugar i jo crec que al final hem pogut aguantar i a l'últim minut hem tingut el premi. Sí, vull dir, és l'element número 12 d'aquest equip, es nota moltíssim la pressió que exerceix cap a l'altre equip i el suport que ens dona a nosaltres, als jugadors, i que segueixi així, que hi hagi aquesta connexió equip i afició, que arribarem força lluny, la veritat. Aquest any és un any que estem escrivint una història molt important per a aquest club i esperem seguir, serà molt complicat a primera catalana, però ho intentarem. I siguem superiors, clar, si nosaltres haguéssim volgut arribar als penals, però crec que s'ha vist al Parets com és durant tota la temporada, com va ser la temporada passada, crec que un equip que va a totes, un equip que ha remuntat 2 vegades un marcador en contra, crec que hem sigut superiors, hem fet més ocasions jo crec que ells, però això és el futbol, i a l'última jugada una pilota penjada i ens fan el 3-2. És una final, i jo crec que els nanos, nosaltres som un equip que, és un equip jove, és un equip que ve de pujar a tercera catalana, que no s'ha trobat molts jugadors en aquestes situacions, llavors vulguis o no, ells tenen jugadors més experimentats, jugadors que han jugat en clubs més grans, categories més altes, llavors vulguis o no, això et dona un plus. Els nostres jugadors estaven més tensos de lo normal. Els dimecres vam jugar un partit amb el Granollers i l'equip era un partit amistós i van jugar un partidàs. Avui els hi costava una mica més. Crec que de veritat els errors han sigut nostres per part dels gols, si nosaltres no regalem els gols que crec que hem regalat, crec que si tornéssim a fer una altra final la guanyaríem. Estic totalment convençut, però escolta'm, felicitar el Borges, ha fet un gran partit, és el merescut guanyador, han fet molt bona Copa Catalunya, escolta, i felicitar el guanyador i nosaltres a tornar a entrenar dilluns a tope, que la nostra lliga és el diumenge contra la Sabadellenca. Portem 8 sessions d'entrenament. Ells crec que porten 4 o 5 setmanes. Avui ens ha arribat el nostre golejador, el Fran, que ha vingut directe de vacances. No ens agafen al millor moment. Això no és excusa. Crec que hem donat la talla, crec que hem barallat i crec que això és el que té el futbol. Un equip que teòricament és el que representa cada guanyar perd i, és futbol. Felicitar el Borges i nosaltres a la nostra lliga, que és diumenge contra la Sabadellenca, aixecar-nos el més ràpid possible i dilluns entrenar a tope.